Hola, quan vingueu a visitar el Museu de Puntes d'Arenys de Mar, jo us recomano vivament que no us perdeu aquesta vitrina on hi ha unes mantellines. Especialment mireu la que hi ha a l'angle de l'esquerra, que és una mantellina molt original. Veureu que és una pollita, és una triangular, una blonda negra de 2 tons perquè hi ha mig punt i punt sencer. És a dir, hi ha forats que es veuen més plens, dibuixos que es veuen més plens i dibuixos que es veuen més buits. És la diferència entre els diferents tipus de blonda que tenim. Totes les blondes tenen el fons de tul, bàsicament, encara que podeu trobar altres punts també. I a més, aquesta mantellina té una curiositat històrica molt especial, perquè va ser dissenyada i pensada per regalar-li a la reina Fabiola de Bèlgica. Va ser realitzada per les puntaires de Sant Vicenç de Montalt, però el disseny és de Rosendo Vives, una casa que es dedicava a dissenyar puntes i que, per sort, hem pogut recollir en aquest museu. Per això us dic que no us la perdeu. Doncs bé, veureu que el dibuix és poc habitual. Més aviat fa pensar en dibuixos del segle XVIII i començaments del XIX, tot i que està feta ja al segle XX, perquè, segons totes les dades, això és de 1958. Per tant, és molt recent, però es basa en models històrics. Històrics perquè anaven a parar en mans d'una reina, i això s'havia de tenir present. Les puntes fetes per les mantellines no són totes d'una peça, sinó que van fetes amb tires. I tal com està col·locada, podreu descobrir perfectament que al centre de la mantellina, que tenim ben posat aquí al darrere, perquè evidentment està muntada sobre un cap que mira cap a la paret perquè puguem veure tota la mantellina, es veu perfectament la línia d'unió d'una patronada amb una altra. La línia d'unió s'aprofita sempre dibuixos que no facin trencar el dibuix, en moments que sigui fàcil de cosir. I cosir la punta era una cosa que feia un especialista en cosir puntes. Era la persona que feia punt de recroc. Bé, això és tal com se'l coneix internacionalment. I és curiós perquè és difícil de veure quan 2 parts de blonda s'han arribat a unir. Si està ben fet, no s'ha de veure. Ara, si no està ben fet, llavors hi ha un bunyol i és quan es nota. Bé, evidentment que tota la peça mereix una estima molt especial, tenint en compte que segurament es van fer 2 peces iguales, perquè de les 2, per si sempre pot haver algun esgarrip, no? I llavors una peça es va quedar aquí i l'altra és la que se'n va anar a Bèlgica. Però són peces úniques, absolutament, i que no s'han tornat a fer, potser no per ganes, sinó perquè és un dibuix exclusiu per una reina espanyola a Bèlgica.